Neil Cooper és el responsable d'aquesta deliciosa comèdia macabra on el cineasta londinenc debuta... Esclar que el tema hagués donat només per un curtmetratge i no pas per engreixar els comptes corrents dels astres que ni tan sols il·luminen aquesta... Sí. Pot saber on ets, Artur? M'ho pots dir? Alba. Fa una hora que t'estic esperant. Merda, perdona, perdona, perdona. Te n'has oblidat, no? Sí. Què? No, no, que estava sortint, sortint de veritat. D'on? No, estava sortint per la porta, però m'he liat aquí amb una... Tens idea del que està plovent. Alba, estic xocada de la baix per culpa teva, perdona, només per no culpa teva, perquè t'importa més un article que la teva nòvia. A més, no, o si on són les entrades? No, estic jo a les entrades. Sí, no, que estic venint. T'ho juro que 10 minuts i arribo ja. Com en 10 minuts no estiguis aquí. Vale, fins ara. Oblidable mediocritat. Sols ets capaç de cuidar-me a Barcelona? Creus que anirem tot al Tercer Món? Per què dius el Tercer Món? Si anem aquí al costat del Marroc. A més, portem mesos preparant el viatge. Si en tenies moltes ganes... Doncs ja no en tinc cap de gana. Sisplau, Alba, saps que m'esforço, que intento fer el millor pels dos. Però és que el del magazine volia l'article per allà. Doncs te'n vas amb ell! Alba, sisplau! Alba. Artur. Artur. No podem continuar així. No podem. Estic cansada de plorar cada dia. I no puc més. He parlat amb la meva mare i crec que el millor que podem fer és fer aquest viatge. El tenim reservat des de fa 5 mesos i total tampoc no ens tornaran els diners. A més, si no ho fem, ens quedarem sempre amb el dubte. És l'última oportunitat que tenim. Què me'n dius? La teva mare és una dona molt intel·ligent.
Hotel Ali. Hotel Ali, oui, d'accord. Ali, oui, si. Artur, on estaves? Porto 10 minuts esperant-te, eh? Parlava amb la recepcionista. Ah, molt bé. I què? Mira, és que t'he d'explicar una cosa. Això és l'hotel Ali. I on està la part de la piscina, i la del jacuzzi, i la del hammam, i la del... Que m'han estafat. Que t'han estafat, què? Mira, és que quan vaig fer la reserva m'han dit que quan venies aquí... Quina reserva? Artur, has pagat per això? Per això, he pagat per les palmeres, per una suite, per tu i per mi, per... Sí, he pagat per això. Tu ets tonto del cul, eh? Però podem donar-li una oportunitat, no? Ja que estem aquí, ja saps què diuen del Marroc, que una porta petita et condueix a un palau amagat. Artur, això no és cap palau. I si penses que m'estaré un minut més aquí amb tu, t'equivoques. Així que ja pots fer alguna cosa per solucionar-ho. Alba, amanida, no ho sé. Si tens cagarrines, ho sento. Jo què vols que faci? Jo ja no tinc ni gana. Artur, començo a creure que no hauríem d'estar aquí, eh? El millor que podem fer és marxar. Tot és tan estrany. Et juro que quan arribi a Barcelona, el primer que faré serà fotre una denúncia a l'hotel aquest. Com a mínim ha costat 25 articles i juro que se'n recordaran de qui és l'Artur Boada. Hola. Hola. Sois catalanes? Sí. Ves que el Barça.
No he podido evitar las conversaciones. Si queréis, yo les llevaré a un riad de un amigo. Está aquí cerca, dentro de la ciudad, muy cerca de la plaza. Y ahí le invitaremos un té. ¿Venéis? Sí. No. No, no, es que nos volvemos a Barcelona. No ha sido un buen momento para Pero venir. Pero acabem de tornar a Barcelona, no digues tonterías. Que hem conegut el... ¿Cómo te llamas? Said. Mira, Said, Alba, mi novia. Jo me llamo Artur. Hem conegut el Said. Jo en lloc de confiança on allotjar-nos. Confiança? Tu ets imbècil. Bueno, si queréis, nos vemos dentro de una hora. Aquí. Mira, anem a mirar i ja està. ¿Estamos muy lejos esto? No, sí. Para. Y no queda, está cerca aquí, ¿no? No, cerca. No es panico. Fes-me un plan. No pasa res. Bueno. ¿Ves que no te engaño? Pasa. No t'ho deia? Petites portes que condueixen a palaus amagats. Artur, què és això? No ho sé, jo què sé, deuen estar resant. Què diuen? Què sé, què diuen, no ho sé. No passa res. Segur? Que sí, va, va, torna a dormir.
que aquest llit no és el meu, Artur. Alba, no passa res. Ma, abraça'm una mica. Alba, va, que no tinc ganes, eh? Vols abraçar-me, Artur? Vinga, Alba, va, deixa'm. Estona-me. Que em deixis, que no tinc ganes, de veritat. Pots saber què fas? Me'n vaig. Sisplau, no comencis, eh? Total, pel cas que em fas, no em trobaràs gaire a faltar, tampoc, eh? Però què dius, que no et faig cas? Però no en tenia ganes, què vols que et digui? No en tenies ganes, doncs abans en tenies ganes, sempre! Pues mira... Però no podeu ser! Pues no en tenia ganes, no passa res, jo què sé, a vegades no em ve de gust, saps? Sóc una persona! Potser tens un problema! No tinc un problema, ja no tinc cap mena de problema, saps? No tinc cap mena de problema, però jo què sé, potser em ve més de gust a vegades als matins, no? Mira, Artur, se suposava que seria un viatge romàntic, eh? I sí, era un viatge romàntic, però si no pares de cridar, com ha de ser un viatge romàntic? Doncs pots anar de merda, perquè jo no és romàntic ni res! No és romàntic perquè no fiques a la teva part, m'entens? Jo estic ficant tota la meva part, però tu no! Hòstia, doncs vés-te'n! Vés-te'n, m'entens? Fot el camp, agafa la porta i tira! Són les 5 de matí, m'entens? I ara no podem anar enlloc. O sigui que torna a dormir. Demà al matí tranquil·la, serà el primer que farem, marxar! ¿Y las palmeras estas son de aquí? Sí, efectivamente. ¿Pero dan dátiles? No, estas no son. Las que dan dátiles están en el sur de Marruecos. ¿A ti te gustan los dátiles? Sí. Son buenísimos, ¿eh? Ah, pero son iguales casi, ¿no? Parecidas, sí. Buenos días, Ait. Buenos días, Artur. ¿Cómo has dormido? Bueno. Bien, gracias. ¿Y qué vais a hacer hoy? Mira, si queréis, lo acompañaré a visitar los lugares interesantes. No, mira, gracias, Aid, pero no vamos a visitar nada. ¿Y qué vais a hacer? Lo que intenta decir este es que nos volvemos a Barcelona. ¿Pero cuándo? Ahora mismo. Porque seguramente no deberíamos haber venido juntos. Pues claro que no. Será por culpa tuya. Por tuya. Chicos, sé que no es asunto mío. A Marruecos no vienen cada día. Antes de volver, deberán visitar Jemelfna. ¿El qué? Jemelfna es la plaza más famosa de Marrakech. ¿Hay mercadillo? Sí, se llaman sucos. Y además en la plaza hay cantadores de serpiente, monos... Ay, me encantaría ir. Va, una vuelta y marchem. Thank you.
Amigo, dame el dinero. Dame el dinero. No este dinero, este dinero. Yo quiero este dinero. Vale, pero a ver, cálmate. Sirvi. Dale. Vale, pero a ver, tranquilízate, ¿vale? Te lo damos todo, ¿vale? Toma, vale. ¡Que no te servirá para nada! ¡Que son nuestros papeles! ¡Puta! سلام سعيد محمد بخير هانيا شكستي؟ شكرا صافي جبتي كل شيء جبت كل شيء لا مخاصمة؟ لا مخاصمة صاحبي
هادشي كلشي كلشي ديالك العائله ديالك غتشكرك عليهم داكشي اللي بغيت لقيتو انا خويا سعيد صافي غتمشي غنمشي حيت عاسين علينا يمكنني نساعدك لا شكرا انا ما تقول حتى شي حاجه لشي حد الله فراسك الله يعاونك No sé. És que no sé com aquest tio sabia que jo portava la pasta aquí dintre. Aquestes coses només em passen amb tu. Que què? Que podries haver fet alguna cosa. Mira, Alba, t'estàs passant, eh? Per què m'ha de passar això a mi? Per què? Per què? Per què? Per què? Perdona, que jo també estic aquí, eh? I a mi també m'han robat. És que no sé si te n'adones, però és que des que hem arribat t'has queixat absolutament per tot. Jo m'he queixat? No diguis xorrades, home, doncs no sí, t'has queixat, t'has queixat per tot. I n'estic fins als collons de tu i de les teves tonteries, hòstia. És que ets una nena consentida. I això és el que ets. Merda! No hay ningún problema. Gracias, Ahí. No sé qué haríamos sin ti. Alba me ha contado. Artur, no discutim més, sisplau. D'acord. Està tranquila. ¿Dónde está la embajada española? No, es que la embajada española trigará como mínimo 2 semanas en tramitarnos los pasaportes. ¿Cómo sabes? ¿Has ido a la embajada? Mm-hmm. Es que la burocracia en Marruecos es un poco complicada. Mm. A més, el Said té una mica merzuga que ens ho pot fer el mateix dia. La merzuga? Sí. ¿Y on collons està merzuga? Uh-huh. Merzuga, cerca de la frontera de Argelia, en el desierto. ¿Desierto? Sí. Sí. ¿Podemos anar amb la seva furgoneta? Puedes ir conmigo en mi furgoneta y hacemos la ruta de las casvas. No sé. ¿Sí? También podemos visitar las gargantas, los valles, palmeras.
lo pienses y mañana vendré a buscarle a las 7. Vale. Muchas gracias, Said. Buenas noches. Buenas noches. ¿Qué? Alba, pretens anar al desert amb un tio que ni coneixes. Sí que el coneixem. A més, és molt bona persona i demostra ser de confiança. No, no, és molt bona persona, sí, però... I aquests passaports? Seran legals, no? Clar que són legals, però si treballa el seu amic a l'ambaixada de la frontera. I per què aquí a Marrakeix ens fan esperar 2 setmanes i allà ens els donen al moment? Doncs perquè a Marrakeix no tenim contacte i a Marzuga sí. Això no és com a Espanya, Artur. No, ja ho sé que no és com a Espanya, però... No ho sé, Alba, no ho sé. Ah, si no tenim res a perdre. I així podràs anar al desert i podràs veure les dunes de Chuva. Erchevi. Erchevi. Què? Que són les més grans del Marroc. Assalamu alaikum, Said. Alaikum salam, espanyol. Alaix, anta? Pritzna hau bizda diag, Said. Mierda. Sí que s'ha ajudat a persones contràries. Quiero sus nombres. No sé de lo que me hablas. Si no sabes de lo que te hablo, no tendré más remedio que considerarte a ti también contrario. Piénsalo. En un par de días volveremos a vernos. Y si huyes, te buscaré. Y te encontraré. Matharralk, Said. Matharralk. Zlava. Buenos días. Buenos días. Al final hemos venido. Muy bien. Espero que hayan dormido bien, porque nos espera un viaje muy largo. Bueno, pues si es tan largo, ya nos podemos ir. Sí, pero antes tenemos que esperar por otra persona. ¿Otra persona? Sí. Ya arribad. ¿Quién es aquel? Él es Eduardo. También es de Barcelona. Hola, Said. Perdona el retraso, pero es que las sábanas y yo nos hemos hecho muy buenos amigos. Muy bien. Hola, Artur. Soc l'Eduard. Hola. Encantat. I suposo que aquesta noia tan bonica deu ser l'Alba, oi? Sí. Hola, Alba. Hola. Hola. I es pot saber com saps els nostres noms? No, en Said, que me n'ha tingut al corrent. I tu ets de Barcelona, Barcelona? I concretament de Gràcia. Crec que és veritat, no? Mira. I què fas pel Marroc? Doncs vaig llogar la casa de Barcelona i em dedico a viatjar. Sóc un ciutadà del món. Muy bien, pues nos vamos porque nos espero el desierto.
¿Has dicho desierto? Qué gracioso. Cuando quieras. Llegado. Esta es la casa de Ait Ben Haddou. ¿La casa de qué? Ait Ben Haddou. Así me llamarás tú. Sí. Suena bien, ¿eh? Pero, ¿no es aquí donde se rodó aquello de ahí? Lawrence Arabia. Ah, eso. Sí, exactamente. ¿A qué es? Qué bonic. Me agradaría mucho hacer unas fotos. Sí, exactamente. Ya se aprovechó para hacer una pequeña excursión. ¿Veniu? Yo sí que vinc. Aneu passant, que ja us agafaré. M'estimo més fer un cigarret a la salut d'en Lawrence.
¿Puedes subir hasta arriba de esa torre? Sí, podemos subir hasta arriba de todo y de ahí sacamos un par de fotos al pueblo. No, no, no cal que os pareu, no. Es igual. ¿Se parece tanto el motor? Pues normalmente no. Pero hoy sí la hace. Súper bonito, me encanta. Mira, em quedaré aquí amb tu. Et fa res? Faltaria més, naturalment. Què? Cansat de caminar? Cansat. Simplement. Saps que és molt bonica la teva noieta? És una dona en caràcter, se li veu. Interessada per les arts, per l'arquitectura marroquina, interessada també per tota la cultura d'aquest país i pels homes d'aquí i per les dones, és clar. Segur que el Said apreciarà molt bé la bellesa que desprèn quan un se l'escolta. Es pot saber què pretens? No, no pretenc res. No t'enfadis, home. Només dic el que em sembla que és evident. I què és el que és evident? Perquè jo no sé què és tan evident. Doncs que el Said no és qui sembla. I vés en compte perquè encara farà negocis amb ella per uns quants camells. Voleu veure les fotos? M'han quedat supermaques. Què us passa? No, no, res. Que fa molta fresca i em sembla que és millor tornar a la furgoneta. Bueno, chicos, nos vamos porque tenemos que seguir la ruta. Vale. L'Eduard i el Said ja estan a les seves habitacions. Fumant des d'aquella vegada que va somiar que es moria el Paul Auster. Me l'ha donat l'Eduard. No sabut greu dir-li que no. Aquest Eduard. Estàs molt guapa. Gràcies. Necessitava sentir-me una mica femenina. Tu estaries femenina encara que et deixessis barba.
la penso deixar, per si de cas. Posem una habitació. Paramos aquí. Necesito un descanso. Molt bé. Doncs fantàstic. Farem el turista, doncs. Alba se queda aquí, que está durmiendo. ¿Vale? Està amb un angelet. Què? Una nit mogudeta, oi? Què passa, que ho trobes a faltar? Perdona. Ah. Tens raó. No, perdona, perdona. Que ha estat un comentari desagradable. Sí que ho ha estat, sí, però això no treu que tinguis raó. I què hi escrius en aquesta llibreta? Escriu-la. Ni una paraula.
ni una línia, ni una lletra. Res de res. Pensar que ella... que ella va marxar. Et va deixar? No. Bé, sí. Vaja. Va morir. Hòstia. Ho sento. Jo també. La trobo a faltar tant. Jo escrivia per ella. Només perquè ella ho llegís. És que era escriptor, saps? Ah, sí? No ho sabia. I fins i tot vaig publicar un llibre. Diré que et vaig estimar. Però... mai més no he pogut escriure ni una sola paraula. Res. Res. És... si estigués buit per dintre, saps? Doncs a mi m'encantaria llegir el teu llibre. Cada pàgina parla d'ella. Jo també sóc escriptor. Ah, sí? I això? Des de quan? Des de sempre. Des de que era petit. Bé, de fet, sóc periodista. Escric més articles. Sobretot, crítica cinematogràfica. Però ara... estic començant una novel·la. Per damunt de tot, preguntis en l'hora més callada de la seva nit, he d'escriure? I si fos lícit contestar aquesta seriosa qüestió, amb un fort però simple he d'escriure, edifiqui la seva vida tot seguint aquesta necessitat. Rilke. Saps? Sovint no sabem què tenim fins que ho hem perdut. I tu? Què n'esperes d'aquest viatge? Que pugui tornar-me a dir escriptor. I tu? De l'Alba. Per cert, Artur, hi ha una cosa que encara no saps. El Said espera molt d'aquest viatge. Què vols dir? Doncs que té problemes amb l'autoritat, vol marxar del país... Hola, nois! I... m'ho havia explicat. Hola, bonica, bella dormiente. Què? Per què no m'heu despertat? Perquè estaves adorable. Artur, m'acompanyes a fer unes fotos? Sí, sí, sí. Va. Jo us esperaré a la furgoneta.
Vull fer fotos de tot, Artur. Perquè sí, podem fer un àlbum i ensenyar-li als teus pares i als meus. Podem convidar a sopar o a dinar, no? A més, les fotos sempre donen tema de conversa. Artur, fa molt que no veiem els teus pares, a més. Es farà il·lusió, no?, que vinguin a casa. Artur! Sí, em sembla bé lo de les fotos. No m'estaves escoltant. Sí que t'escoltava, però és que... Estic una mica cansat, ja. Ah, sí? I per què? Va, que et faig una foto. Somriu i digues patata! Mira. Guapíssim, eh? Mare, fes-me tu menys. Amb les roques aquestes. Va, riu. Va, prou. Riu. Ja. Hòstia, Artur, he sortit fatal. Però si surt la mar de bé. Podries currar una mica, no? No sé. Concentrar-te, ser una mica creatiu. I mira, per creativitat estic jo ara, saps? Bueno, tampoc cal que t'enfadis, només és una foto. Bueno, va, doncs ja te'n faig una altra perquè no et queixis, vale? Te'n faig una altra perquè no cridis. No, doncs ara és igual, doncs ara no vull cap foto. No vull cap foto, ja demanaré a algú altre que me la faci. Ah, sí? I a qui li demanaràs que et faci una foto? El Said, potser? Segur que et farà un reportatge amb una Medina i amb uns valls turcs, seguríssim. I si li demanes més coses, et portarà a donar una volta amb un puto camell. Deixa el Said en pau, perquè si no fos per ell no estaríem aquí, eh? Vinga, va. Doncs corre, vés i digue-li. Said, perdona, tens lloc al teu harem per mi? Perquè com que estic tan desolada amb el meu nòvio... Ets un idiota, Artur. Ets un idiota i no sé com he trigat tant de temps a anar a donar-me'n. Doncs mira, sóc així, vale, Alba? Sóc així. I si no ho has vist fins ara és perquè tens un problema, vale? Jo també estic perdent el temps amb tu. També em sento que no ho tinc tot amb aquesta vida. Que no estic feliç, m'entens? Estic fart de les teves males cares, de les teves bronques, de que et queixis per tot. Per què et queixes per tot? M'ho vols explicar? Perquè jo mira com esforço, saps? Però és que no hi ha manera amb tu. I mira, si no t'agrada com sóc, doncs carretera i manta, Alba. Què vols que et digui? M'entens? I jo què? Per què t'has parat a pensar en el que jo necessito? Jo necessito un tio que m'estimi pel matí, per la nit, al migdia i a tota hora. Oye, ¿cómo es posible esta pareja que venga 10.000 kilómetros desde España hasta el corazón del desierto de Marruecos y empiezan a discutir? A mí me encanta el ímpetu femenino. Te hace sentir más vivo. Que por cierto... Vosotros sí que os lo montáis bien, ¿eh? Con ese invento del harén. Pues mira, no sé qué decirte. Yo solo estuve una mujer y la verdad que es suficiente. Como lo que dicen en Marruecos. Una mujer es un problema. Si son 5 mujeres, pues son 5 problemas. Yo no podemos fer veure que tot va bé i que tot s'arreglarà. Això nostre està trencat. I està trencat per sempre. Tant de bo no t'havies conegut mai, Artur. Dime, ramo verde, ¿dónde vas a dar? Porque si te pierdes, yo te iré a buscar. Si me pierdo, que me busquen al lado del mediodía, donde cae la nieve a copos y el agua serena y fría. Dime, ramo verde, ¿dónde vas a dar? Porque si te pierdes, yo te iré a buscar. Algún día dije...
llame, da lo mismo olvidarte que quererte. Perdón, voy a hacer una llamada y enseguida vuelvo. Alba. ¿Qué? Podem parlar. ¿Qué vols? Aquí no, a solas. Alba, jo no aguanto més. I tu estàs patint. El cas és que no em trec del cap la discussió d'ahir. He estat pensant i crec que és millor que ens donem un temps. Un temps llarg. Estic d'acord. Em sap greu el que et vaig dir ahir i el que t'he dit tantes vegades. Ja saps que quan em poso nerviosa em passo una mica. Què va? És broma. Jo també et vaig dir coses que no t'hauria d'haver dit mai. És que fa temps que ho estem passant malament, Artur. No puc evitar cada cop que la cago sentir que no faig res bé. Alba, no. No, és veritat. Fa temps que hi dono voltes
Crec que... que necessitaries una altra cosa. Això no és veritat. Sí, sí que ho és. I els dos ho sabem. No puc evitar cada cop que et miro pensar que... que no estic fent bé les coses. Això és una merda. És una merda. Ets l'única persona que m'estima tal com sóc. Què penses, que sóc el fort? T'equivoques. La de noies que estaran esperant aquest moment. En reclama. Artur, el que ens queda del viatge, no sé, m'agradaria que poguéssim gaudir, que poguéssim trobar-nos en harmonia. No diré com amics perquè sona fatal. No, sisplau, no diguis aquesta frase. No ho sé. Almenys no podríem haver escollit un lloc millor per deixar-ho, no? Sí. Anem. Nois, tot bé? Sí, tot bé. A veure, si em prometeu que canviareu aquestes cares, feu el favor de mirar allà a l'horitzó. Veieu allò? Dunes. Dunes, que vol dir muntanyes de sorra de color taronja. Eh? El desert. Ho has vist, Alba? És preciós. Déu meu. Eduard, on és el Said? Està a parlar per telèfon. Encara? Sí. Mare que el va parir. Bueno, señores, podemos seguir. ¿Todo bien, Said? Muy bien. Solamente mi madre se preocupa por mí si no le llamo cada día. Ah. Las madres. Factor humano universal. A paso mío. Seguiremos hasta que encontramos un albergue. Ahí les prepararé los camellos. No sabía que tendríamos que ir con camellos. Es que la manera más rápida. En coche tenemos que rodear todo el desierto. Oh. En marcha.
Què m'esteu amagant? No res, Alba. Va, no et preocupis. Què passa amb el Said? No ho sé. Però no és qui ens ha dit que és. I com ho saps? M'ho ha dit l'Eduard. Sé que ens està utilitzant, però no sé exactament per a què. Doncs ho haurem d'esbrinar. D'avui no passa. Gràcies. Per? Per confiar en mi. Va, que no vull que sospiti. Bueno, hemos llegado. ¿A qué descanso? Oye, me gusta. Sí. Es fantástico. Es increíble, ¿eh? Pues sí. En árabe, cuando algo es increíble, nosotros decimos mashallah. ¿Mashallah? Sí. Me gusta porque suena como a masajalá. Sa. Gràcies. Ho veus? Des que hem sortit de Marrakeix no s'ha separat de la motxilla. Molt bé. Ara que ho dius? Hola, Said. Sí. ¿Te puedo hacer una pregunta? Sí. Ven, acompáñame. Mira, es que tengo una pregunta muy importante. Es que yo no sé si los camellos son con una joroba o con dos. ¿Tú qué crees? Pues mira, normalmente lo puedes llamar como tú quieras. ¿Sí? Camellos, dromedarios, como... ¿Pero no depende de las jorobas o sí? No. Ya. Como tú prefieres, sí, es igual. ¿A ti qué te gusta más? A ver, la verdad que me da lo mismo. No te puede dar lo mismo. Es un tema muy importante. ¿Qué coño hacen nuestros pasaportes en tu mochila? Dinos la verdad, cabrón de mierda. ¿Qué está pasando? ¿Por qué nos traes hasta el puto desierto? ¿Qué pasa? Eso digo yo, ¿qué pasa? Tenía que ser el de Marruecos. Y la única manera de conseguirlo con vosotros. ¿Ah, sí? ¿Y se puede saber por qué? Cuando un furgón turístico lleva occidentales, no lo paran ni policía ni militares. Tío, tú eres un cabrón. ¿Y por qué tanto teléfono? Me han llamado desde que la frontera está muy vigilada. Y ahora, por favor, que me dejáis ir. ¿Y por qué tenemos que dejarte ir? Por nada. Por un favor de amigos. ¿Amigo? ¿Pero qué amigo? Mira, en nuestro país a los amigos ni se les roba, ni se les miente, ni nada de eso. Por favor, que me dejáis marcharme, estoy desesperado. Ah, muy bien. Estarás muy desesperado. ¿Pero nosotros qué? ¿Qué pasa con nosotros? Calculo que pronto llegará el hombre que me sigue. ¿Qué hombre? El español. Ah, guaita, un altre de la península, tú, y ahí son tots. Vale, ¿qué pasa con el español? El español trabaja por el gobierno. Si le dais que me ha ido a la frontera por el desierto, él les llevará de nuevo a casa. ¿Y por qué te siguen? La vida es injusta. Por pensar diferente, igual que morir.
Pero te tienes que ir tú solo por el desierto. Tío, esto es muy duro. Sí, pero no se preocupen. Si le diréis que me ha ido dirección al este, pronto estaréis en casa. No em puc ni imaginar com deu ser la vida d'un dissident en un lloc com aquest. En aquest país no hi ha les llibertats a les que estem acostumats, Alba. Escolteu, nois, que al cap i a la fi, no fa tant de temps, a Espanya estàvem més o menys igual, eh? El partit que suposava el règim normalment tenia el mateix tipus de dificultats. No tengo mucho tiempo. Quiero aprovecharme la ventaja. Pero si el español se entera, tendrás problemas. No pasará nada. Somos turistas occidentales. Cuídate, amigo. ¿Por qué me habíais ayudado? Cosas de turistas. Adiós. ¡Adiós, Said! En fi, algú vol una copeta? Adiós. Que he baixat abans perquè tenia gana. No, no, sí, clar, tant. Bueno, puc esmorzar amb tu? Sí, sí, clar. Sí. Aquests panets estan boníssims. Tastes. Sí. Està bo.
S'està bé avui aquí, no? Sí. Encara trobarem a faltar coses d'aquest país i tot. Sí. Segur que sí. A quina hora hem quedat amb l'Eduard per anar a l'aeroport? D'aquí 3 hores. No t'agradaria donar una última volta abans de marxar? T'anava a proposar el mateix. Doncs acabem d'esmorzar i marxem. T'imagines pujar un carro d'aquest, tu? En aquest país és impossible donar un pas sense saludar mil coses. És veritat, sí. Caució, cala. No et passa que les olors et porten a sentiments o a llocs diferents? Sí. Bueno, a records, sobretot. Sí. A records de quan era petit. L'olor del fum, per exemple, sempre em recorda quan feia fogueres a Sant Joan, quan era petit. A mi em recorda els Nadals, a casa de la meva àvia, al poble. Ho sents? Sí. A què et recordes? Les mil i una nits. Que oportuna, no? Ei, quina hora deu ser, ja? No ho sé. No sé, hauríem d'anar tirant cap a Triat, que ens estarà esperant l'Eduard per anar a l'aeroport. Sí. No ens matis, eh? Anem justos a temps, però anem bé. Fa molt que t'esperes? Doncs, si fa no fa, un quart d'hora. Però no cal patir per mi. De fet, no tinc cap pressa. Això depèn, no? Perquè l'avió no ens espera. On són les teves maletes? No. Que... em quedo aquí. Què? Què vols dir? Uns dies més? No. Que m'hi quedo per viure-hi. I com és això? Doncs perquè puc ser útil, sóc útil. I puc començar de nou. Per a veure, n'estàs segur? Ui, tant. Mai no he estat tan segur com ara. Hi ha una història per explicar. M'alegro molt, Eduard. Has estat molt valent. No. Ho hem estat tots. Doncs jo t'he de tornar el llibre. Ah. Escolta. Això que has escrit és increïble. Em sents? Moltes gràcies. Però mira, queda-te'l i quan tinguis la teva novel·la publicada, me'ls tornes tots dos, d'acord? Ai.
Gràcies, Eduard. Et trobaré molt a faltar. Uf. I jo? I jo a vosaltres? Pau, va. Anem, que s'us fa tard. Porta't bé. Sembla que no tindré més remei. Ja escriu. Ho faré. I tant que ho faré. Estic sol, ja t'he vist a la fi, i ara un sospir sense pressa. Somnis de nit en el llit atordit, però res no em fa por. Si et puc abraçar, so.